Fas un gest. Hola, bona tarda. Sigueu benvinguts a fer un recull de la nova edició que us tenim preparat del Solsona Informació. Solsona 951, del divendres 6 de novembre. Bé, aquesta setmana tenim una interessant conversa amb la Teresa Casserres. La Teresa és la filla del Manuel Casserres i la Teresa ha agafat el repte i l'empenta de continuar el llegat de la família dels Casserres. O sigui, tot el món geganter pot estar content que la Teresa està treballant ja pel Carnaval de Solsona, llegiu què està fent, la sorpresa d'aquest proper Carnaval. I bé, ens ha fet molta il·lusió que la Teresa ens hagi explicat coses, la coneixereu en una entrevista i bé, estem molt satisfets per Solsona i pels gegants. Què més? Ja tenim cartell de Carnaval. La Junta del Carnaval de Solsona aquesta setmana va triar el cartell guanyador. Està molt bé. És la família dels bojos fent-se un selfie molt comú. I una de les coses que sempre ens ha agradat és saber els altres cartells que es van presentar, qui va ser i qui ho va fer i com ho van fer. Doncs aquesta setmana al Solsona també us publiquem tots els altres participants del Carnaval, el concurs de cartell, perquè veieu la gràcia del que va guanyar i per què no van guanyar els altres. Bé, us publiquem també el segon pòster del Solsona, o sigui, la canalla que no veu sortir, i els grans també, que no veu sortir la setmana passada, aquesta setmana hi sou. Aneu a buscar la revista, compreu-la, us agradarà, passareu una bona estona i quedem la setmana que ve. Adéu.